vam deixar l'aventura amb l'arribada de Jack i Odell al refugi. El refugi havíem vist, estava el Dani plantat. Feia mala cara, però clarament està millor que fa 2 nits. El problema és que se us ha acabat la medicina i no en teniu més. Esteu tornant amb la doctora i unes notícies interessants. Però el sol surt. Bueno, si voleu fem una mica l'escena aquesta amb el Dani plantat mirant de Jack Jo quan veig el meu fill de peu, que no i sé... l'altre fill, te'n recordes del fill de... Sí, hi ha 2 germans, correcte. Quan veig el Dani en peus, de cop dic, Dani, què fas aquí, que no ets al llit? Corro cap a ell, li poso la mà al front. Et trobes millor? Va, tu un matí descansa. Doctora, vingui cap aquí. I li explico a la doctora que aquest és el fill que es trobava malament i que vull que li faci una inspecció. El nen parla entretallat i et diu la mare, hem d'anar a buscar la mare, està a casa, què fem aquí? Ara l'anem a buscar, fill. Primer t'has de posar bé. Hi havia un segon fill, del qual no sé si te'n recordes el nom. No. També te'l vas inventar. Hi havia 2 fills. I no el tinc apuntat, Tinc coses apuntades, això no. Sé que la teva dona era la Susan. Sí, que aquesta havia, bueno, però no tinc rebut o marxat amb algú altre. I teniu el Dani i un altre nen. I el gran diu no m'ha fet cas, ha volgut aixecar-se. Heu portat menjar? Us recordo que sí. Ah, no tenia. Jo crec que ens vam gastar tots els tokens. Per això vam anar a la següent casa a buscar menjar i l'hem liat fort. I li faig així i dic que no. No, segur que no ho vam fer. Segur que no em vam aconseguir. Tu vas menjar. Jo vaig menjar la nit si no anterior, tindria però no vam dur res. Aquesta nit has menjat perquè li vas robar amb aquella pobra dona, amb aquella pobra anciana. Correcte. I jo no he menjat aquest dia anterior i no he dut menjar pels nanos. No he menjat? No hi ha menjar? Tinc molta gana. Dic, tranquils. Demà, aquesta nit marxarem. Ens portaran a un altre lloc i allà hi ha menjar. No us preocupeu, demà mengem. És l'últim dia que heu d'aguantar. Dani, fill, tu t'has de posar bé. I tu, miro el germà gran, sigues fort, ja està. Això s'acaba. Hem d'aguantar un dia més. S'acaba? Segur que s'acaba? Per què s'acaba? Miro a l'Odell com... L'Odell està té la mirada perduda i et va seguint el rotllo, però pensa igual que el teu fill, que això s'acaba. No s'acaba de creure aquesta notícia d'un barco, però a la que veu que el mires es sobreposa una mica. Diu, sí, sabem que marxa un barco i ens portaran a un lloc segur. Allà donaran menjar, hi haurà ONGs, hi haurà menjar, no ens haurem de preocupar de res. Això. Almenys durant uns dies. Ho heu sentit? Això. Marxarem aquesta nit. La doctora... Ara descanseu i agafeu forces. La doctora s'atansa i li fa una inspecció al Dani. Troba una llibreteta, apunta alguna cosa, fa així amb el cap, no diu ni una paraula.
a la que s'allunya del meu fill, m'apropo i li dic, què? Està bé? Es curarà? La medicina que ens va donar li ha fet efecte? Sí, però Què ens vol dir, però? té una bacterièmia. Això és estrany que pugui caminar. La infecció als pulmons li ha passat a la sang. Què vols dir amb això? Però, Es morirà? però és bona senyal si pot caminar. No l'ha afectat tant, potser. Sí, és Potser cert estem en una... que és una bona senyal que pugui caminar, però teniu més linesolit? Tenim tot el que ens va donar vostè. No, clar que no en tenim més. Doncs ja no us en queda, us vaig donar 2 tomes. I què vol dir amb això? D'on el vas treure tu? N'aniré a buscar si fa falta. Està sortint el sol, Jack. No podem sortir ara. D'on el vas treure? Li segueixo insistint a la doctora. De fa unes setmanes vam anar a saquejar Unes setmanes. una farmàcia, però ja no hi ha res. L'única esperança que tenim és el vaixell. I, Al vaixell hi haurà sanitaris, si és d'un corredor humanitari, i algú ens podrà ajudar. Jack, ha d'aguantar un dia. Demà al vespre passarem al vaixell. torno cap a la metgessa i li dic, d'acord, no sé, fes alguna cosa mentrestant. No li podem Abans fer no res. li arribi la medicina, segur que li pots fer alguna cosa per baixar-li la febre o alguna així. Ves a buscar aigua i intentarem de mantindre'l a una temperatura Sí. més estable. D'acord. Però esteu dient de marxar demà, Sí? fer un viatge amb ell així. Amb els dos, tots quatre, tots cinc, si vostè ve també. No, jo no ho sé. Què vol dir que M'ho he no de ve? pensar, m'ho he de pensar. Però què he de pensar si no hi És queda una res? bogeria quedar-se aquí. Segur que penses que no quedarà ningú aquí? Que no podré ajudar? Però si fa una estona hi havia uns escamots que anaven casa per casa destrossant la vida de tothom que es trobaven pel camí. Però tot i això quedarà algú. Mira, mireu-vos a vosaltres, mireu-me a mi. Queda gent, algú s'ha de quedar aquí. Si vols ajudar, ajuda els meus fills. No ho sé. No ho tindran fàcil igualment encara que arribem a aquest vaixell, però vostè pot estar al seu costat, al costat dels que han sobreviscut. Tants altres com nosaltres que hauran sortit de la ciutat també necessitaran la seva ajuda. També aniran plens de ferides o a saber quina malaltia. M'ho pensaré, però la meva primera idea és quedar-me. L'Odel s'agenolla en un racó i es treu l'abric o el que porta, el barret, un barret de llana, ara que estan a l'interior, i clava la mirada al terra. No es pot treure del cap la imatge d'aquella dona gran a la qual li ha robat el menjar hàbilment. Era una qüestió de vida o mort, s'ha sentit animal, però té remordiments, ara té molts remordiments. I es mira els nens, no els hi ha deixat res, ells tampoc, de menjar. Ni en Jack, amb tots els problemes que tenen, no s'atreveix a obrir la boca i s'arrauleix en un racó. Jack se'n va on està el seu fill gran. Parlo amb ell una estona de que demà a la nit marxarem, que sortirem del refugi per anar fins al port, de que serà perillós, saber què ens podem trobar. Intento amagar quan parlo amb ell, com la bala, el forat o la taca de sang de la bala, i al fer-ho me n'adono que vaig
ple de sang, de cintura cap avall, de quan vam omplir el bidó. De cop em miro amb uns altres ulls, com dient, no sé per on haurem de passar aquesta nit per arribar al port, però no serà un pas molt agradable. Pot ser molt perillós i si no és perillós segurament serà trist o dur. I tinc una conversa amb el meu fill gran sobre fer el cor fort, no? Fer-lo de pedra, inventar com que no ens afecti tot el que hi ha al voltant, simplement sobreviure un dia més fins que arribem a aquell vaixell. Els nens et miren, no diuen res. Són molt més adults del que eres tu a la seva edat. Està clar que això els ha marcat més del que hauria. I anem a veure què passa durant el dia, fent un moviment de nou esdeveniment, feu una tirada d'un dau fosc i un dau clar. El dau fosc serà el de la dreta, vale? Em sembla que ho vam fer al revés, però Vale? els últims daus són els negres. Vale? D'acord. Qui vol fer? Tires tu? Un dau blanc i un dau negre. Fes Odel, si vols. O... No, tira tu, si vols. Vale, tiro un parell de daus. Cada tirada és crucial ara mateix. Ha aparegut o no? No, No. Per què no? torna a carregar, pues. Torna a carregar la pàgina i fes-la tu. La faig jo? Sí, 2 daus, eh? sí. El de la dreta és negre. És igual, perquè són iguals. A veure, ho torno a fer per si... Ara sí que m'ha tirat. Vale. Vale. No sabem... Dos. No sabem si us anirà bé o malament, però durant el dia se formen uns núvols i comença a nevar. Comença a nevar molt Fort. i el sostre d'aquest magatzem cau un tros, causant un trauma al refugi. Que si no m'equivoco, ja en té 2. Així que sembla ser que només hi ha un camí. Només hi ha una opció. Si el refugi queda inutilitzat. El tercer trauma Vale. Tercer, d'acord. i recordeu que va ser bombardejat. Sí, té dos. Així que el dia passa. El Dani sembla que és capaç de moure's, amb dificultats, però és capaç de moure's. La doctora se la veu pensativa. Ha de prendre una decisió. I passa tot el dia i comença la nit. Segueix nevant, però menys. Segurament això tampoc no serà una gran opció pel vaixell. Potser s'ha tirat enrere, inclús l'operació, no ho sabeu. No volem pensar. Clar que no s'ha tirat enrere. Però anem a començar la última recerca d'aquesta aventura. La recerca del vaixell. Aneu al port. Arribar al port té una dificultat de 4. D'acord? I arriba la nit. Jack, tu no has menjat, crec que
has de aconsegueixes un... No aconsegueixes. No, sí, se'm suma No és un premi, una gana, un trauma de gana. Un trauma de gana. Això vol dir que en tinc 5. 5 també, Sí. Ja marxa un de gana, cert? Al menjar marxa automàticament un dels d'això. Vale. I ens trobem amb aquest refugi destrossat, amb el sostre caigut, colgat de neu, un tros, amb els 2 nens i vosaltres. La doctora diu que no, que se'n torne a casa seva i seguirà... No hi ha res aquí per tu. Seguirà pel barri i que us deixa sols. L'Odel no ho entén. I No. ho diu, se'n va. Jo em ratllo al veure-la marxar perquè és tot tan difícil. I hi ha una part de mi que està enfadat amb ella i la culpa i intenta enviar-li a ella com si fos la culpable de totes les coses que ens passen. Per què no ve i ens ajuda i cura el meu fill? Però després penso que no deixa de ser ella una supervivent més, com el Dani, com el seu germà, com jo, com l'Odel, i que no li puc retreure, no? Em poso alguna més pràctic. M'imagino que abans de posar-me a descansar, o en el moment que ens vam despertar pel derrumbament d'aquella part del sostre i veiem què passava, m'imagino que en algun moment vaig posar alguna palangana, alguna cosa per recollir una mica de neu i la utilitzo abans de moure'ns, no? La reparteixo perquè tothom begui una mica d'aigua del que s'hagi recollit. Li dono una mica d'aigua fresca als meus fills, bec una mica jo, n'apropo una mica per l'Odel també. Serà aigua pràcticament destil·lada, però enganyaràs a la panxa. Exacte. I amb una mica de sort tindrà una mica el rovellat del ferro de la palangana. Però sí, soc molt conscient de que és una mentira. Però bueno, imagino que de set en passem tan sovint com de gana i com a mínim la sensació ens farà començar aquesta nit amb una petita dosi d'esperança. I cansats, magullats, empreneu aquesta recerca. Ja sabeu com va, feu una tirada. Comença tu, Jack. Són 4 èxits. Entenc que estem marxant tots 4. Sí, no? Sí, Vale. sí, no deixem ningú enrere. Ho dic no sé si jo tinc com la sensació de que anar amb 2 canalles és més complicat al nivell de fer més soroll, fer més... He dit dificultat 4? Sí. O potser començar amb 2 sorolls més que representen la canalla. No sé, proposo. Home, 4 és Déu-n'hi-do, Sí, Com estem de fotuts. No dic que sigui fàcil. Començar amb més soroll realment no és molt traumàtic perquè abans morireu. Probable. Llavors, Bueno, si voleu comencem a 2 de soroll. no ho sé, de quina forma, si representem... El soroll es pot dir, no? De dir, vale, tens la nit més curta, ho tens més complicat. Però la realitat és que... La més canalla, no sé, també se'ns veu més per la nit, no ho sé, farem més soroll, ens veurà més, doncs... Sí, però és això que et dic, que... Vale, Direm abans, sí. Podem començar a 2 de soroll? Sí. Vale. No és tant per augmentar-nos la dificultat, sinó per buscar una manera en la que tingui lògica representar que som 4 i no 2. Vale. Feu
Feu una tirada. Aquí són crucials, aquestes tirades. Si el dau de la dreta és més alt que el de l'esquerra, augmentarà el seu. Qui el fa? A veure, aviam. Jo no Tires tinc tu, res per Jack? tirar aquesta tirada. No. No et tira? Sí. No, estava pensant si hi havia alguna cosa que pogués fer per tirar un dau més, no? Però No, no. això aquí no es pot. El moviment d'allò La cerca no val, és el moviment d'acord. és Vale, el doncs dos daus. Dos daus i som-hi. Mira, Augmenta el soroll. un 1 i un Hòstia, no ho 6. veig, tio. Vaig Un a 1 i un 6? refrescar. No t'ha actualitzat? No. Augmenta el soroll. Esteu a 3, aconseguiu un comptador. Que algú porti els comptadors de dadinyos. I sortiu i avanceu cap al port. Trobeu calma. On arribeu? Jo m'imagino que hem sortit per lo que havia sigut. Si el nostre refugi estava a l'aeroport, m'imagino que sortim per lo que havia sigut una de les pistes d'aterratge. Separen l'aeroport del port i m'imagino que és una distància llarga, que si ningú ens veu, en molt poc temps podem avançar molt tros, perquè no hi ha obstacles, no hi ha una pista llarguíssima. I m'imagino que, confiant en la sort, allà pot ser una forma d'avançar. També ha nevat, serà difícil per tothom moure's, no? També per la gent que, no sé, en perills que ens podem trobar. Llavors, jo m'estic imaginant que en un dels marges del que és la pista, doncs anem avançant en línia d'alguna forma que no se'ns vegi molt per la neu. No? Just allà al límit on delimita hi havia hagut una valla i que ara està posicionada, on delimita tota la pista d'aterratge. No se't sent gaire bé avui, Marc. No? Estic intentant... I la música pot ser una mica alta, perquè quan puja també és... Se t'ha entès, per això, Marc? Sí, s'ha seguit una mica la proposta? Sí. I aneu trobant, avanceu, i aneu veient... Esclar, esteu obrint traça. Poca o molta, però esteu obrint traça. Correcte. De manera que veieu que d'un dels carrers del costat entra una traça i podeu començar, i teniu al davant una traça d'algú altre. Ens fa més fàcil avançar i alhora ens trobarem algú. És perillós. Què fem? Jo És paro una una sola... mica en el moment en què la creuem. Lo de les fixes si són una traça d'una persona o de vàries. És una Si traça... són botes militars. Si... Són botes militars. No em fa gaire bona espina, Jack. Les petjades estan arrastrades. I segurament No és sé. una persona sola. No sé si encara mola menys, Un militar en mal estat és més perillós que res. Hauríem de trobar una via alternativa. Jo no seguiria aquesta traça. Estic Mires al d'acord. Dani, Jack, un moment. I comença a tremolar. Li cau una gota de suor. De suor freda de malalt. Fa mal a Queda Jo- poc, Dani. Jo m'estic fent el fort perquè és avui, és aquesta nit o res, però m'he llevat, he fet caldo, em fa molt mal al cos, tota la zona del cos on vaig rebre l'impacte de la bala el tinc super adolorit, em fa un mal super intens a cada passa que faig o cada moviment una mica brusc, i per mi tot això està sent un martiri i penso en com arribar lo abans possible fins al port
I quan veig aquesta traça és com... Per què ens havíem de trobar ara aquest paio o unes petjades més, no? I jo et veig, I l'expressió, miro a l'Odel com dient dic, tu marques, hem confio d'arribar en el teu vius, criteri. Jack. Hem d'arribar vius, Jack. Ja sé que el camí més recte és cap aquí, però no me'n fio ni un pèl. Un militar que s'arrossega, que està cansat, que potser té gana, potser té mal humor, potser va begut, potser... no ho sé. Hem d'agafar per allà. Entre aquells edificis i resar perquè els sostres i aquelles escales aguantin, però ens podrem desviar lo suficient i després agafar el carrer principal més enllà. Em recolzo totalment físicament i mentalment en l'Odel, no? Com... Li dic, d'acord, som-hi. I vinga, va, vinga, nois, fills, ja ho tenim. Farem una volta per allà, veieu? I els explico així amb cara de... Ho tenim, vinga. Vinga, avanceu. Posant l'optimisme que no em crec. Bueno, que Tiro no jo, sento. Tenim un comptador de... No tenim comptador, oi? O sí? Què hem tret? És que no ho he vist. Ah, vale. Ah, vale. Tu t'estàs posant els comptadors, Odel? Jo tinc els comptadors. Si algú té el soroll... Jo. Puja més, puja un altre punt. I seguiu per allà. Però on ha dit Odel? És un 4-2? O no m'ha actualitzat? Sí, 4-2. Vale. Sí, són unes escales metàl·liques d'uns hangars que pugem i rellisquen una mica degut a la neu i el gel i podem atrevessar un pis per dalt. Hi ha trossos de l'hangar que estan caiguts i s'han empolidat, però travessant aquests 2 o 3 edificis d'hangar des de la primera planta, perquè el terra està totalment cobert de porqueria, hi ha algun avió que va rebentar i que no deixa... és ferralla. Per allà podem atrevessar i anem atrevessant. I quan arribeu a l'últim hangar, o al tercer, sentiu un soroll. Són diverses passes. Venen de més enllà de l'hangar. El fill gran, del qual ens hem oblidat el nom, diu: Pare, aquí hi ha gent. Xxt! Ni una paraula. Passem. No volem res amb aquesta gent. Se'm sent? Sí. Sí, dic així al son. No hi volem tracte. Passem de llarg. Anem on anem. Avanceu. I quan sortiu de l'hangar us trobeu a una família de cara. De cara, Bueno, de cara, de costat. Sí. Però Quan dius una família... Tal quan tu els veus, ells et veuen a tu. Estan demacrats. Estan anant en la mateixa direcció que aneu vosaltres. L'home, tal qual us veu, aixeca una barra d'acer o de ferro. Qui sou vosaltres? No representem cap amenaça. No. Sou una família com nosaltres. No... Passem de llarg. No volem res. On aneu? Vosaltres? No, ho he preguntat jo primer. On aneu? I em miro en Jack. Estem marxant cap allà, cap a direcció cap al port. Estem passant de llarg. Al port aneu? Què aneu a fer al port?
Veus que la dona li xiu-xiueja una cosa a l'orella. Només... I l'Odel no pot, ja n'està fart d'enganyar i de... Ja ens han dit que hi ha un corredor. Aquesta nit es pot marxar. Potser vosaltres també hi podeu anar. L'home... El meu fill està malalt, estem passant gana, no podem aguantar més així. És la nostra única oportunitat. Estem anant a buscar aquesta sortida. Deixeu-nos marxar, si us plau. No volíem causar problemes. Amb el barrot a la mà cap a vosaltres. Quan està a prop vostre, agafen la mà esquerra la dona i el nen i comencen a vorejar-vos, sempre mirant cap a vosaltres. No diuen res. Estan a la guait de tot. Comencen a fer unes passes. L'home és com el que va fent seguir. La mare se li agafa fort del braç. El nen està tremolant. I quan us guanya una mica de distància, arranquen a córrer cap al port. Afanyem-nos. Dani, pots caminar? Entenc que el veig una mica defallit, no? Potser repenjant-se en el seu germà. S'està marejant i tot. I si el carreguem, Jack? Jo em veig incapaç amb la ferida i amb tot plegat. I em miro al seu germà gran. O em puc posar a l'altre costat per ajudar així, però... Li faig de grossa. No passa res. Doncs afanyem-nos. No sigui que el vaixell marxi sense nosaltres. I els animo a, no, com a agafar la direcció, assenyalant més endavant. Avanceu. Vinga, et toca a tu. Vinga. Mira, un 6. Ole, ole. Ai, que marxem. Ai, que arribarem. Espera, que poso el comptador. Ah, sí. I soroll no, perquè és més gran el blanc. Vale. Sí. I arribeu al port. Se sent moviment, però fins aquí no hi ha més. No veieu a cap militar. Hi ha diverses traces de neu en direcció cap a un dels molls, però no hi ha llum. Se sent un soroll, un rumor. Sembla que la neu ens hagi jugat al favor. Ai, perdona, Marc. Fes. Em miro els rastres a la neu. No em puc creure que amb tan poca estona que fa que hem sortit del refugi hem avançat tant, que tinguem el port ja tant a tocar, que no, des d'on som segurament es veuen algunes grues de les drassanes i així. I de cop penso, ho estem aconseguint. Sembla que aquesta nevada ens ha fet favor, no? És com que igual ens ha anat... Sí, ens ha jugat a favor, que nevés, igual ha canviat l'estratègia de les patrulles, hi ha menys gent pels carrers, la gent s'està abrigant més, s'està quedant a casa, no? I agraeixo com aquest moment de dir no em puc creure que ja ho tinguem a tocar,
que sigui cert. L'Odel està preocupat, perquè sí que ho tenim a tocar, però no se sent gent. No se sent... La gent no es queda a casa perquè hi hagi neu, si sap que arriba un corredor, que es forma un Hi ha diverses corredor. traces, hi ha diverses traces en Hi direcció ha dels traces. molls. La nit és molt fosca. Tingueu present que està nevant. Però també I se sent soroll? se sent un rumor, un remor que ve dels molls, però encara esteu una mica lluny. En tot cas, l'Odel desconfia de que tot aquest positivisme que veu en Jack, ell no se'n fia. No es creu que agafarem cap vaixell. Llavors, fins que no sigui dalt, serà difícil que ho assimili. Continueu a tocar? Ja ho dieu vosaltres. Tiro jo? Sí. En aquest moment, Jack, comenceu a caminar. Suposo que gastareu els punts per arribar, imagino. O això, o... Jack fa 2 dies que no menja i els seus fills tampoc és que estiguin molt ben nutrits. I la meva proposta és que aquest punt sigui Ens algo hem de menjar que ens hem entretingut per les afores del port. Que hem vist un contenidor o alguna cosa i hem remenat o... Jo ho compro, eh? O unes petjadetes a la neu d'algun animaló, jo què sé. Com si és un eriçó, és que m'és igual. Que l'agafem i ens el cuinem. I ja veiem com se'ls hi treuen les punxes. El contenidor és més plausible, jo crec. Entreu en un contenidor, gasteu un punt, imagino. Sí. Trobeu un contenidor i us hi tireu a dintre. Comenceu a buscar i està tot en molt mal estat. Però després de buscar i buscar trobeu una mica de menjar enllaunat. Per obrir-ho ho passareu malament, però al final l'acabareu obrint. Però és que mentre esteu amb aquest contenidor, ja que arriba un nen. És un antic alumne teu. Bueno, tu eres de la uni, no? Professor de la universitat. Però així és un amic del Dani. Vale, un nen petit. Que va Estem parlant corrent. no d'un jove, d'un nen. Vale. Va corrent. Està anant pel mig del carrer, totalment al descobert. Passa pel vostre costat. I es desploma sobre la neu. Ja has vist la cara, és en què està canviat. És un amic del Dani. De l'escola. Em miro el Dani com... Era el... El Dani està blanc. Dubto si m'ho he imaginat jo, si és veritat. Miro el Dani, el veig fet caldo, miro aquell nen i em llenço, no puc córrer perquè em fa mal tot, però em llenço el més ràpid que puc, travessant la neu i obrint camí fins on s'ha desplomat el nen petit. I el trobes. Té la cara demacrada. Està extremadament prim. Està totalment sol.
et mira i et diu... Jack? Professor? Em reconeixes? Estàs bé? Què t'ha passat? On Com està estàs? el vaixell? On està el vaixell? Esteu anant al vaixell. On està la família? I anirem tots junts. On és la teva família? No tinc això que dius. I com has arribat aquí? Qui t'ha dit lo del vaixell? Amb qui amb qui has vingut? Jo estic sol. Pots aixecar-te? Vine, va, anem amb el Dani. Estem tots allà. I el Dani? El Dani sí que té família. I té menjar. Oi que vols menjar? Va, vine, aixeca't. He menjat. Els soldats... Hem d'anar cap al vaixell. Menjar. Els soldats? Sí. Vale, va. Som-hi, va. Ja arribem al vaixell. I l'ajudo a aixecar-se. Per què et donen menjar els soldats? El Dani no juga amb els soldats, no? Tanco els ulls. De cop. Dios. No em vull imaginar què està dient aquest nen. No em vull imaginar què significa això que està dient. Fes una tirada de trauma i no treguis un 6. Un sol dau, eh? Aquí tenim un 3. El nen a ratos hi és, a ratos no hi és. Quan torno amb l'amic del Dani fins on estan la resta en el contenidor, de cop abraço el Dani superfort, agafo el seu cap, l'abraço aquí i començo a plorar. I agraint que el Dani no hagi hagut de passar per els xantatges dels soldats o d'altra gent que, jo què sé, que abusa del poder, no? I llavors li dic, mira qui ha vingut, mira qui ens hem trobat, marxarem tots junts, confiant en que li doni una xispa d'alegria en el meu fill trobar-se un amic. El Dani fa una rialla. S'intenta aixecar, li tremolen les cames. Aquí és el vaixell, no? Mira, Ara hi arribarem. És allà. I senyalo. Ara hi arribarem. Va, només unes passes més, que ja hi som. Em miro a l'Odel, em miro el meu fill gran, que són els que veig més en forma, tot i que estan famèlics i... Amb la mirada perduda. Exacte, no? I decrèpits. Sí. Però veig el Dani que ni camina, jo que potser avui el meu coco està més lúcid però el meu cos no em respon quasi, i aquest nano amb tota la història que porta a sobre i demano, no sé a qui perquè mai he sigut creient, però em trobo a mi mateix demanant a algú una mica més d'aquesta sort per arribar al vaixell amb tots aquests, no? Amb tot aquest grup que estem cadascun pitjor que l'anterior. Et pots treure una gana? Una conseqüència de fam. I així avanceu. Tira tu ara. Vale. Perdem tots els punts, si no m'equivoco.
Els perdem tots? Crec que tornem a començar, no? O alguna així. La búsqueda. Uau. Tot per voler menjar, eh? Tot per voler Si no, menjar, ja ja hi érem, tu, ja hi érem. Bé, vale, va. Arribeu al moll. I veu el vaixell. Que se'n va. Quin tipus de vaixell és? És un vaixell de uns 10 o 15 metres de llargada. Una petita barqueta. Bueno, petita, ja. Sí, sí. Capacitat per una cinquantena de persones. Que vés a saber quanta gent porta. Aquí hi ha les restes d'un campament. Petit campament, veieu unes valles. I el vaixell se'n va. L'Odel s'acosta al moll buscant una barqueta, rems, alguna cosa per poder-nos acostar al vaixell. Jack, quan veu el vaixell, comença, no, no! Corre fins el que pot, com pot, fins a la... No? Fins a tocar on acaba, diguem, la terra, no? El dic o el Feu moll, un moviment. i crido, no, no! Eh! Estem aquí! Començo a cridar com a nat, no penso en les conseqüències d'això, Augment del soroll. començo a cridar, estem aquí, i al veure que no responen, el meu crit es va convertir en un plor. Estem aquí! Caic de genolls a terra. Fes aquest moviment de recerca, Odel. De recerca... D'avançar. D'avançar, normal i corrent. Joder, tio. Vas buscant pel moll, buscant una barca, però... No hi ha res. no hi ha res. Espereu-nos! Espereu-nos! L'Odel es mira l'aigua. Es mira la distància. I per un moment es planteja saltar. Però la neu que cau el frena quasi quan s'està traient la jaqueta. Arriba un camió. Des d'on veniu. Un camió militar. Jo estic a la punta del moll. Has Què? fet pels trets. Ai, pel soroll. Pels Pels, crits. pels crits. Baixen baixen uns soldats. Veieu uns focus de llum que passen per davant vostre. Es centren amb el nen, amb el xaval. Se'l queden apuntant. I una llum vermella se li atansa cap a la front. Ajudeu-nos! No hem fet res! Només... L'Odel aixeca els braços també. I va fent una passa enrere, fins a quedar-se al marge del moll. El meu fill està malalt! Sisplau, no... Pietat! Estan lluny, estan lluny. Estan lluny, però s'estan enfocant en un foco, no? Foco. I se sent un tret. Pa! I el nen cau. Mentre el vaixell al fons avança. Lent, però inexorablement.
L'Odell, amb el soroll del tret, es tira a l'aigua. I desesperat, perquè va vestit i perquè fa fred, comença a nedar, com pot, o a intentar-se moure per l'aigua, congelat, cap a la barca. Deixant-ho tot enrere, també en Jack i els nens. Però és que no sobreviuran, això, els estan disparant. Jack. Jo amb el tret faig així. Torno a aixecar-me, em miro, no m'han disparat a mi. I ràpid miro els meus fills. El Dani està al terra, estirat. I el germà gran? Està com tu, te mira, està a l'expectativa. Jo gatejo cap a ells o cap al Dani, m'abraço i segueixo dient amb una mà en l'aire: pietat, sisplau. És una tirada de risc. Vale. En aquest cas, sense ajuda i sense res. Vale. Vale, per tant, és només dau fosc És un dau fosc o tindríem... o blanc, sí. Però clar, la situació és bastant peluda. Estic pensant ni rerefons, ni habilitats... Vale, puc fer un dau... Puc fer un dau clar si tinc una vivència, diguem, i una... Exacte, i el dau fosc del risc. Doncs a Jack li ve el flashback del primer cop que va veure un tret davant seu. Havia començat la guerra, s'havia sentit a parlar molt de morts, trets, i per en Jack eren coses molt incòmodes, però que passaven com a fora de la ciutat, allà on, bueno, no sé, on els exèrcits batallaven, i simplement es preocupava pels bombardejos, però els trets era algo com molt llunyà fins al moment en què va veure el primer tret. El primer tret a pocs metres d'ells, d'un militar disparant a un civil que el civil l'havia agafat com el militar i l'estava com sacsejant i exigint-li alguna cosa, i el militar, després d'un parell de crits, el va matar allà al mig del carrer. Tota la gent del carrer vam quedar com aterroritzats, no? Era com, hòstia, que és un dels militars dels nostres, no? Com el primer cop que sento un tret, el primer cop que veig un mort davant dels meus nassos, el primer mort que vaig veure en la meva vida, assassinat, va ser per aquell organisme o aquell govern que figura que ens havia de protegir. I justament anava amb el meu fill gran, que es va quedar en blanc i recordo com de cop em vaig refugiar darrere seu i com després vaig ser conscient de lo covard que sóc en el fons, i com en aquests moments inclús vaig posar la meva vida per davant del meu fill, no? Com... I és una que no em perdonaré mai, i que a vegades en la mirada del meu fill gran em veig com em torna, com em qüestiona, com en el fons ell sap que quan vaig veure un tret em vaig amagar darrere seu, en lloc de posar-lo a ell darrere meu, i com a vegades encara tinc aquest remordiment. I veig ara un altre cop un militar disparant a un nen petit, aquest cop, no? A tants pocs metres de mi. Se'm solapen les imatges, no? La del present amb la del passat. Com he vist morir molta més gent d'aquesta manera que en la suposada guerra on els exèrcits es barallen i es maten uns als altres, no? I quina intenció tens?
res més que demanar clemència. Esperar que, Vale. no sé, oferir un pacte aquest cop. Com que deixin marxar els meus fills, però que, sí, que no els hi facin res a ells. Només te val treure un 6. Ai, som-hi. Un 4 en el blanc Això és el resultat, no? i un 3 en el negre, sí. Una ràfaga de trets. Tornes a notar una punxada. Per un moment penses que això és el pitjor que podia passar. Però després posa un dels soldats que aparte l'arma que t'està apuntant a tu i als teus fills i diu: para, si són joguines. Sisplau, ells no. Feu-me el que vulgueu a mi, però ells no, deixeu-los marxar. I unes botes militars caminen en direcció cap a tu. T'apunta amb la punta del fusell a la front. Diu: tu no me serveixes de res. Tanco els ulls i ploro i reso. Al final el que acabo fent és resar. No sé com es fa, però reso. Sisplau. Incinerem a Model. Està a l'aigua. I què farà? Odell ha fet un acte molt desesperat perquè amb aquesta aigua gelada i tota la roba que porta d'abric li és impossible moure's i va movent-se. La seva intenció és arribar a la barca. Fes avançar la recerca. Avançar la recerca? No? Vamos cap a la barca, no? Sí, amb dificultats. Trobo que hauria de tenir un penalitzador o alguna cosa, però sí. Home, necessites 4 puntets. Bueno, he tret un 1. Vull dir, havien 3. Un 3. Un Comences 3 a amb nedar. soroll. Estàs cansat. L'aigua et pesa. La roba et pesa. El fred se't cala. Vas avançant a poc, de forma penosa. Però no pots més. Les teves forces estan arribant al límit. Fem un altre moviment. Perquè ja serà l'últim. Per un moment et sembla que estàs avançant. Aconsegueixes un punt. T'agafes amb un tros de fusta que flota per fa molt fred. L'aigua està gelada. Què farem? Les dents em... Les dents em tremolen i no puc més. Em quedo sobre aquest. De trets. Venen de tot darrere. Els teus companys.
Puc tirar trauma? Sí. Jo crec que tindria sentit. El cervell el tinc congelat. No, ara mateix no... Sí, hi ha trets, hi ha l'aigua i... Vull pensar que mentre hi ha aquests trets s'estan escapant. Però jo estic bé aquí. I em vaig quedant paralitzat. Aquí al mig del mar, al mig del port, sobre un tauló. Aquest és el final d'Odel? Si no hi ha un déu ex màquina, aquest és el final de l'Odel. Jo crec que sí. Doncs veiem a l'Odel agafat amb les últimes forces amb una fusta, unes volves de neu que cauen sobre el seu cap i se li apoyen sobre els cabells. Ens n'anem a Jack, que està implorant i sentim un tret. Veiem com Jack cau i la sang taca la neu. Odel s'enfonsa. I així s'acaba l'aventura amb un refrany de más vale pájaro en mano Uau, que cielo volando. que fort. Totalment, Sí, sí. Ho havia de fer. Sí, sí. Sí, està clar, està clar. I no hagués canviat el que hem fet d'agafar menjar en aquest moment. O sigui, és que penso que és el que fèiem. Si els estava sortint tot tan bé, tan rodat, penso que és el que haguéssim fet. Ja, entretenir-se un moment. Encara quedaran sorpresos. Mhm. Deixem aquí l'aventura, espero que us hagi agradat i Sí. ens veiem a la pròxima.